La campanya del comerç de Nadal començarà a rodar aquest proper cap de setmana amb l'encesa de llums a la plaça Federico García Lorca. Una campanya de Nadal que tenim preparada, eh, amb la qual doncs, eh, hem fet una sèrie d'activitats. S'ha fet una campanya molt orientada a promocionar el comerç local, Uh, eh, d'aquí poso una miqueta el, a l'eslògan i el missatge de, del cartell Avui s'ha presentat el cartell de la campanya, destacant un missatge clar: Nadal quilòmetre zero. Les coses bones de cada un dels nostres petits comerciants, sapiguem unificar-les, sapiguem establir un una línia de treball i generar, doncs, bueno, doncs, aquest aquest centre comercial a cel obert que que moltes vegades es parla. El regidor de Promoció Econòmica, Juan Pérez, destaca la participació del comerç local, enguany amb la edició més participativa. Aquest any incrementem el, el nivell de participació de comerços que arriben gairebé als 160, exactament són 160. 54 comerços els que participaran. Ja estem en una xifra molt important dels comerços de Sant Andreu. Doncs aquest any doncs, hem aconseguit encara superar doncs, la xifra de participants, per tant doncs, és, és l'any en el qual aconseguim un rècord de, de, xifra de comerços involucrats. Així com des de la regidoria de Cultura, el regidor Juan Pablo Veas enllaça Cultura i Comerç. I a més a més aquest eslògan que, que s'ha triat des de la regidoria de Promoció Econòmica és molt, molt adequat. No? Kilòmetre zero també parlar de cultura i d'activitats, de viure el Nadal a la nostra ciutat. No? Jo crec que és una relació perfecta, que la gent faci les seves compres a la nostra ciutat, però també gaudeixi del Nadal a la seva ciutat. No? Com diem, serà divendres dia 29, per la nit, quan es donarà el tret de sortida amb l'encesa de la il·luminació nadalenca a la plaça Federico Arcialorca.